i comencem el tercer bloc de la temporada, però en total ja en portem 40 de blocs informant sobre l'actualitat de l'esport base que es practica a Barcelona. I des d'aquest curs amb una sèrie de novetats, com és el cas de la secció de nutrició i la recomanació de la setmana. Benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. I encetem la secció de notícies amb una peça que resumeix un dels programes estrella de la Fundació del Consell, el Convivim Esportivament, una iniciativa que s'adapta a les necessitats de nens, nenes, joves i famílies dels diferents barris de Barcelona. L'any 2012 s'aprova la mesura de govern Convivim Esportivament. Aquest programa està finançat per l'Institut Barcelona Esports i gestionat per la Fundació del Consell. L'objectiu? Promoure l'esport com a eina de cohesió i transformació social en les ciutats. El Convivim és la continuació d'un programa que es va crear el 2008 sota el nom de l'Esport ens fa iguals i que posava el focus sobre la zona nord del districte de Nou Barris. Actualment, l'abast del Convivim Esportivament arriba a 9 districtes de tota Barcelona i acull a més de 2.500 nens, nenes i joves cada setmana. Però quins són els àmbits d'actuació del Convivim? Aquest consta de dos plans. D'una banda, l'aprenent esportivament agrupa aquelles activitats esportives en l'horari no lectiu celebrades en centres educatius on l'oferta és dèbil o fins i tot inexistent. Bàsquet, críquet, dansa, futbol, hoquei sala, patinatge, bàdminton... L'aprenent oferta un ampli ventall de disciplines i estableix vincles amb l'escola o institut on es desenvolupen de forma regular. Un gran protagonista d'aquest vincle és l'AMPA, que participa activament en la coordinació d'activitats i jornades lúdico-esportives celebrades durant el curs i on es busca implicar cada vegada més a les famílies. D'altra banda, el Convivim, en coordinació amb serveis i entitats de barri, compta amb el Pla d'Eines per la Convivència, una resposta a les necessitats i demandes dels joves que utilitza l'esport com a vehicle per l'empoderament, la prevenció de conductes de risc i fins i tot per retornar al sistema educatiu o accedir al mercat laboral. Amb el temps, inclús, bona part d'aquests joves es converteixen en monitors i monitores de la Fundació del Consell. A més, dins d'aquest pla han nascut projectes en col·laboració amb altres entitats com la Lliga Skate BCN i Cricket Jove Barcelona. I no ens oblidem de la gran festa Convivim, una jornada de cloenda de caràcter familiar al complex de la Mar Vella, on tots els participants del programa exhibeixen la disciplina esportiva que han practicat durant el curs. I fins aquí les parts més destacades del Convivim. Però què passa amb la metodologia de treball? Aquí entra en joc el programa Q, que garanteix una pràctica esportiva de qualitat i generadora de valors. El programa Q consta de diferents formacions i un seguiment individualitzat del monitor o monitora per millorar tant les seves capacitats tècniques i pedagògiques com el seu coneixement en qüestions de gènere i gestió de conflictes. Una de les formacions més destacades tracta sobre la implementació del model ISOC en les activitats del programa Convivim. Aquesta formació, que compta amb el suport de l'Observatori ISO, brinda una guia als monitors i monitores per transmetre a infants i joves una sèrie d'habilitats i capacitats per a la vida a través de l'esport. En definitiva, hi ha moltes formes de participar i de parlar del Convivim Esportivament, però n'hi ha una que el resumeix a la perfecció. Es tracta d'un programa en constant evolució que s'adapta a les necessitats de les persones i als barris de Barcelona. La segona informació se centra en atletisme, més concretament en la Challenge de Cross Escolar de Barcelona, que comença el pròxim diumenge 17 de novembre amb la 16a edició del Cross de Sant Martí. La Challenge del CEP torna a Barcelona amb un total de 8 jornades, una cada mes començant des d'aquest en diferents districtes de la ciutat. Hi haurà curses al CEM La Marbella, Parc Font de Montjuïc, Parc de la Maternitat, Parc Joan Miró, Parc Central de Nou Barris i Parc de la Llera del riu Besòs. La Challenge tancarà amb la festa Suma't, una jornada per a petits i grans amb regals, sorpreses... Com ja sabeu, està pensada per a tots els nivells i categories. Hi haurà, com és tradició, un village amb estants dels nostres col·laboradors i música en directe a càrrec de DJ Plàstic. També tindreu avituallament, bossa amb obsequis. Us podeu inscriure a través de l'aplicació de la web del CEP. S'enduran a casa medalla els 3 primers de les categories infantil, cadet i juvenil i els 8 primers de la resta de categories. També tindreu els més petits i petites una categoria d'iniciació. Iniciació. La 14a edició hi aplega cada any un total de 6.000 nens, nenes i joves de tot Barcelona. Dissabte 9 de novembre comença al CEM La Marbella la temporada de judo amb la primera ronda del curs, orientada a les categories benjamí, infantil i cadet. La resta de categories competiran el dissabte 30 de novembre.
és del Marroc, té 23 anys i fa més de 5 que treballa com a monitor al programa de la Fundació Convivim Esportivament, un referent de la casa que es diu Nor El Hadi. Avui comparteix amb nosaltres què pensa sobre l'esport com a eina de transformació social. Pues de hecho, el programa Convivim fue uno de los programas en los que yo inicié como monitor. Estudiaba en este instituto y fue como un paso que di a esa madurez, a saber qué siente un profesor cuando yo tengo cierto comportamiento, cómo me siento yo cuando estoy con los alumnos, cómo reacciono yo, cómo reaccionan los profes y si era lo correcto. Y a partir de ahí buscar como el punto intermedio en el cual yo no tenga que echarles bronca a los niños ni castigarles, porque a mí eso no me sentía bien, no me hacía sentir bien, y al mismo tiempo buscar ese punto en el que haya autoridad, haya juego, haya diversión sin que haya mal rollo. Y al mismo momento pues me ha ayudado a trabajar en clase. Y con el tiempo pues he ido descubriendo nuevos deportes, formaciones, nuevas metodologías, me han conseguido dar muchas herramientas para poder trabajar en diferentes ámbitos deportivos. De aquí a esos 5 años, de momento, creo que lo que veo es un NOR que se está formando, un NOR que está aprendiendo muchísimo, que busca formas de conocer y al mismo tiempo de crear cosas con lo que ha conocido. Y yo creo que en 5 años puede que esté en la fundación, puede que esté en otro proyecto mío, puede que esté con ambas cosas, no lo sé exactamente, pero sí que tengo un poco claro es mantener el deporte, la educación y buscar estrategias para mejorar. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra. Qui no menja sa és perquè no vol. No hi ha cap necessitat de posar més additius al menjar, més sal del compte. Avui ens desplacem al mercat de la Boqueria per visitar Cal Neguit, un espai de fruita i de verdura, dos ingredients indispensables de la bona alimentació. En parlem amb la Susana Barros. Bueno, per recuperar-se millor que la fruita. I la fruita porta glucosa, el múscul necessita glucosa per recuperar tot el que ha perdut i fruita tenim dolça amb glucosa, tota la que vulguis. Començant pels melons, les síndries, què més? El raïm, els plàtans sempre pels esportistes van superbé. El que també no t'he dit que va molt bé és la taronja, els sucs de taronja, pels esportistes, el meló, per la quantitat de glucosa que té. No, després de l'activitat física et pots prendre un suc de taronja, et refresca. Nosaltres normalment tenim tot el nostre de temporada, gairebé tot. Els caquis, per exemple, ara és temporada. Les figues ja s'acaben, però hem tingut figues fa un mes. Què més tenim de temporada? Peres sí, peres tenim tot l'any, el raïm també. I la taronja ara vindrà, la taronja bona. Primer va ser pista de patinatge, on la gent que en sabia patinava i la que no, relliscaven. Després la pista es va convertir en cinema, el cinema ideal, més conegut pels veïns i veïnes d'aquí al Poble Nou com el Rellis o Rellisquim.
ara no és pista ni és cinema, és el Centre d'Arts Digitals Ideal, un espai on podeu descobrir l'exposició de Monet, una experiència immersiva amb projeccions de 360 graus. Voleu aconseguir entrades gratuïtes? És molt senzill, només cal que deixeu un comentari amb la paraula clau innovació a les xarxes socials del Consell. Voleu entrades amb descompte? Molt senzill, només heu de demanar-les de la següent manera. Quan aneu a comprar l'entrada, a la web idealbarcelona.com haureu d'introduir el codi que apareix aquí sota, CON30IDEAL. Repeteixo, codi CON30IDEAL. Descobriu la cultura, gaudiu de l'impressionisme amb el Centre d'Arts Digitals Ideal. Voleu saber quins són els plats forts de les pròximes setmanes? Preneu nota de tot el que anunciem a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Practiqueu esport, mengeu sa, visiteu l'espai ideal. Sobretot, recordeu el sorteig. Deixeu-nos comentaris a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Ens podeu seguir a través de l'APP del Consell i sobretot passeu un molt bon cap de setmana. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.